Un any més tornem a ser aquí. El retrobament entre nosaltres. Les xerrades de darrera hora. Els nervis abans de la sortida. Els darrers estiraments per començar ben en forma. Des de Caixa d'Enginyers no volem deixar passar l'oportunitat de participar en un gran desafiament esportiu i solidari com la Trail Walker 2022. Aquest any, 9 equips de Caixa d'Enginyers participem en les categories de 10, 50 i 100 quilòmetres amb l'objectiu de recaptar fons que es destinaran a lluitar contra la desigualtat que provoca la crisi climàtica. La manca d'accés a l'aigua potable fa que milions de persones visquin en la pobresa i que milers de dones i nenes hagin de caminar cada dia molts quilòmetres per anar a buscar aigua. Per això, des de Caixa d'Enginyers compartim el repte solidari Quilòmetres per aigua. És important participar en un repte solidari com la Trail Walker per tots els valors que representa. Amb un petit esforç nostre portem grans beneficis a una societat que té moltes mancances. El repte no és arribar al primer, sinó és ajudar-se. Si tots ens juntem per una causa comú, podem arribar a canviar moltes coses. Durant tota la cursa vam viure una cascada de sensacions i d'emocions. Els millors moments van ser cada cop que arribàvem al final d'una etapa. Sense els companys, diguem, no haguéssim arribat. Es pot dir que jo vaig acabar amb el sentiment de que em sento feliç. No es pot expressar en paraules. És tot el sentiment que vam tindre quan vam arribar a la meta i ens vam abraçar. Tots aquests sentiments positius que et sorgeixen, que t'afloren, com et donen aquesta energia per després acabar saltant, ballant. Va ser un dia, francament, de sensacions molt intenses. També algo important, no?, d'alliberar el cap del dia a dia. Sobretot jo em quedo amb instants, em quedo en moments de converses durant els 56 quilòmetres. Quan vaig arribar a la meta vas pensar que l'havíem superat i si havíem arribat a això, tots junts podíem aconseguir moltes coses. De satisfacció del poder arribar i l'admiració en els companys que havien passat un dia amb tanta calor i tant de sol, que ho havien superat, que havien arribat al final, i els de suport amb l'ajuda indispensable que ens van fer. No eren equips diferents, no?, que érem tots un i vam acabar tota Caixa d'Enginyers junts celebrant-ho i va ser un moment molt especial. El vostre esforç i la vostra tenacitat ens ha fet formar part d'aquesta experiència única. Perquè no esteu sols. Som un equip. Som Caixa d'Enginyers.